Aquest divendres s'ha inaugurat la Fira de Sant Isidre de Cardedeu. Aquesta 32a edició dura fins dilluns. De moment, la fira ha començat moguda perquè la inauguració ha estat interrompuda pels treballadors municipals pel conflicte que tenen pel conveni amb l'Ajuntament de Cardedeu. Veiem ara un resum d'aquesta primera jornada. La inauguració de la FICAR 2015, divendres a la tarda, va estar marcada per la protesta de la policia local reclamant l'aprovació del seu conveni. Durant el Parlament de l'alcaldessa en funcions, Calamanda Vila, els policies van xiular el seu discurs i van seguir la comitiva durant el seu passeig. A la inauguració també va ser-hi present Jordi Turull, portaveu de Convergència i Unió i diputat al Parlament de Catalunya. Més enllà del conflicte entre l'Ajuntament de Cardedeu i els treballadors municipals, la Fira de Sant Isidre ha estat un aparador comercial, agrícola i gastronòmic per a 180 establiments. A més, repetint l'experiència de l'any passat, la Fira de Turisme Rural i Familiar s'ha integrat també en el recinte firal de la FICAR. En la seva segona edició, aquest esdeveniment sectorial ha obert la participació a expositors turístics de fora del Vallès Oriental. Aquest any podem trobar una mica com cada any, no? Bàsicament doncs, tenim la mostra de bestiar, tenim tot el que són els estants comercials, tenim la mostra gastronòmica, tenim per visitar doncs, tot el que són els estants d'artesans i més de tot doncs, totes les activitats que tenim en concret doncs, bueno, d'avui que hi ha una demostració de hoquei sobre patins fins a tot l'espectacle del diumenge dels cavalls, en la mostra gastronòmica, el concurs de borregos, una mica tot. Turisme rural, la segona fira de turisme rural. En paral·lel a la programació oficial de la FICAR 2015, l'espai del Casino Popular, a tocar del recinte firal, va dinamitzar també les tardes i nits amb activitats i concerts.